Modern és oci, és cultura. Cinemes Modern, més que cinema, et porta al Cine Europe. L'Institut d'Art Contemporani ens convida a una nova marató de curts. Per 8è any consecutiu, Londres celebra el Short Film Festival, tot un esdeveniment per a conèixer tot tipus de curtmetratges agrupats per temàtica, també per tipus i per pressupost molt limitat en la majoria d'ells. Una escenografia escassa, històries simples i sense grans pretensions i un nombre reduït d'actors. Això és el que mostra la majoria dels curts del London Short Film Festival. God. Just God. Okay. Well, some of my friends call me Almighty God. that's more of a nickname. Here's the deal. Enguany té un cartell eclèctic i no hi ha tants curts com en anys anteriors. Ha anat destinat al públic general. No hi ha hagut elipsis ni diàlegs en francès, tampoc alegories antidrogues ni pallassos plorant. Tot i això, el festival ha estat un afer més o menys sofisticat, amb històries de narrativa tangible. Una de les projeccions destacades és In the Meadow, una de por que comença de forma molt innocent mentre l'espectador intenta anticipar-se al terror. Amb regust kubrickià, la història transcorre per camins inesperats. Un dels curts més cars és Once Upon a Time on Earth, que ha costat 400 euros i 2 anys de treballs. És un film fet a casa sobre dos assassins que lluiten contra els seus dimonis interiors. Una altra de les pel·lícules que ha cridat l'atenció és Soleil, una mena de patchwork audiovisual, un documental molt creatiu. Soulless és una peça amb una narrativa no convencional que captura fragments de la vida diària d'un grup d'adolescents de l'est de Londres. La pel·lícula explora la moralitat, l'amistat i les interaccions humanes en la transició de l'adolescència a l'edat adulta. A través d'una sèrie de monòlegs, Soulless presenta moments de tendresa, però també de cruesa i solitud, acompanyats per una banda sonora elèctrica i inquietant. I en el panorama del festival també hem tingut mostres de tot tipus. La presència de curtmetratges envaint les exposicions artístiques és una cosa típica del London Short Film Festival. I think the quality of the work is really, really good and it deserves to be seen, you know, in a proper place. Hi ha hagut moltes mostres variades d'art i es preveu que el 2011 sigui un bon any per al cinema britànic en format curt. One thing I really want to avoid is the artists feel like they've been kind of squeezed into a corner. So I think it's important that we emphasize the relationships between the works and that everyone feels that confident and comfortable about the way that their work has been installed. The danger sometimes with shows like this is that you just get a bunch of artists together and you're almost asking them to fight it out. You're almost asking them to see who's best, to explore what the contemporary moment looks like in visual art and visual culture, and in fact in many other areas. And that's what's particularly exciting to me about bringing new contemporaries to the ICA. Pel·lícules com Leave Him, simples però efectives, són una mostra de la creativitat del país. What do you want? Right now. I don't know. A
Enguany s'ha reivindicat el passat del London Short, que tradicionalment era un festival de cinema de Halloween. Shorts in the Dark serveix per promoure els curts projectats durant la mitjanit. La programació fa de nou un gir cap a les sessions golfes, que es consoliden com un esdeveniment habitual. També són cites habituals els diversos festivals europeus que ara us presentem. A Saarbrücken, Alemanya, s'hi celebra aquests dies un dels certaments de referència del cinema en llengua alemanya. És el festival dels Premis Max of Wells, un concurs que congrega els principals joves talents d'aquelles terres. No gaire lluny d'allà se celebra el Solothurner Film Tates, la principal plataforma de difusió de les produccions suïsses. De fet, és un dels esdeveniments culturals més importants del país i carrega amb 46 edicions a l'esquena. I no tots són certaments consolidats i tampoc tots ells tenen gran pantalla. Per mostra, el cas curiós de My French Film Festival, un festival de cine francès virtual en què tothom qui ho vulgui i des d'on vulgui s'hi pot subscriure i veure les cintes que vulgui, i llavors votar. I abans d'acabar el programa és el moment de conèixer les estrenes de la setmana. La cartellera. Hola, Lisa. No se llama Lisa. Ya lo sé. Pero si siempre le digo hola, Lisa, pensará que salí con una chica que era igual que ella. E inconscientemente necesitará ganarse mi aprobación y a partir de entonces será pan comido. Genial. A Amor i otras drogas, Jake Gyllenhaal encarna un noi d'èxit i agosarat en tots els sentits. Fa anar de corcoll totes les dones que vol fins que un dia el deixen amb un pam de nas. Para ti lo importante no es conectar, ni siquiera el sexo. Lo importante es encontrar una o dos horas que alivien el dolor de ser tú mismo. Y a mí me va de coña, ¿sabes? Porque yo busco exactamente lo mismo. El cas és que acaba perdent el cap per la Maggie i lluitarà per ella per molts entrebancs que es trobi. Siento, sé que es tardísimo. ¡Oh, Dios mío! ¡Dios mío! ¡Ah, Dios mío! ¡Date la vuelta! Una vida ben dura és la que porta en Guy Pearce, el jove protagonista d'Animal Kingdom. I la història més està tacada de sang, perquè en Guy pot ajudar en una investigació criminal i arran d'això el policia que porta el cas intentarà resguardar-lo d'aquest entorn tan hostil. Una història ben demolidora que ens arriba des d'Austràlia. Arriba una nova comèdia espanyola d'aquelles tan desacomplexades. És La daga de Rasputín. La història sembla interessant. Parla d'una daga capaç de donar poders i que ha ajudat personatges històrics des de faraons egipcis fins a Napoleó. El cas és que fa segles que està desapareguda i governs i personalitats la busquen amb sacietat. La màfia russa descobreix que un pres espanyol, Jacinto, hi té alguna cosa a veure. Tot plegat ens durà a viure situacions de certa comicitat fins a la freda i estereotipada Rússia. Ahora... Me tomaba yo un chocolatito con churros, un bocadillo de calamares. La sèrie dels 60, protagonitzada per Bruce Lee, de Green Hornet, passa ara al cinema. El fill d'un magnat del periodisme viu la joventut amb intensitat fins que arriba un fet inesperat. El magnate del periodismo, James Reed, ha sido hallado muerto dejando a su hijo al frente de su imperio mediático. Ahora que no está, pienso que no he hecho nada bueno en toda mi vida. No sé muy bien qué debería hacer. Hemos estado desperdiciando nuestro potencial. Nos haremos pasar por delincuentes para acercarnos a los malos. Así nadie sospechará que somos de los buenos. I també salta a la gran pantalla l'adaptació d'un llibre, 12. S'ambienta en un col·lectiu de joves de Nova York, d'aquells que tenen físics envejables, encadenen festes i necessiten drogues per passar-s'ho bé. Però un dia s'apunten a una de nova, el 12, que amaga alguna cosa. Alhora, la mort inexplicada d'un de la colla trasbalsa el protagonista i principal camell de la banda. I als cinemes modern podràs veure... Des de França ens arriba De Dioses i Hombres, una pel·lícula que posa els pèls de punta. Mostra gairebé amb aires de documental com un grup de monjos cistercencs interactua en completa normalitat amb la població del lloc on viuen, el Magreb. Tot i això, són conscients de l'amenaça d'un grup d'islamistes insurgents. Malgrat tot, renuncien a marxar i a la protecció militar. Ho vulguin o no, acaba passant el que es veia venir. Doncs ara sí que marxem. Ja sabeu, però, que el cinema continua a les pantalles i també al nostre web del Cine Europe. Ens veiem la setmana vinent.